En un començament se li havia dit Empurianópolis. El promotor de ponerle Ampurias Brava fue don Carlos Fallas de Climent, que era un poeta terrateniente de muy buena familia rica. És curiós que Fages de Climent, l'escriptor empordanès, l'escriptor local, entre altres coses va posar nom, per exemple, a l'hotel d'aquí de Castelló Empúries, que es diu Emporion. No, lo puso Arba por la relación colonial griega-fenicia de Empúries, de Sant Martín. Aquell moment es va triar perquè hi havia Empúries i Costa Brava. A partir d'aquí varen buscar un nom que fos fonètic. Abans era espanyolitzat, que era Empúria Brava amb A. A Modest Prats, recordo que ell va fer un escrit explicant els orígens d'Empúria Brava i per què s'ha d'escriure amb E. Que abans s'escrivia Empúria-Brava, i aquí sí que jo hi vaig intervenir perquè teníem el dubte de si era correcte així, amb guió o sense, i llavors hi ha un castelloní que era filòleg, que era mossèn Prats, que ja és mort, que era professor de la Universitat de Girona, i jo li vaig anar a preguntar. I ell s'ho va estar estudiant i em va contestar dient sense guió. Ya tengo clientes que han llegado a las ruinas de Empúries. Se dieron cuenta de que no era aquí, tuvieron que volver. La señalización, todo esto no era la idónea. Quan arribaves a l'autopista deien Empúries i la gent se n'anava a Empúries en vez de venir a Empúria Brava. Quanta gent arribava tard a volar amb ultralleuger perquè se n'anava a les ruïnes d'Empúries? Així. Ara queda molt solventat amb el tema del GPS, perquè abans et trobaves molta gent que deia on hi ha les ruïnes, i els deien tindreu que esperar uns anys perquè de moment les cases encara aguanten. Poder pocs s'imaginaven, jo tampoc m'imaginava aquest creixement, aquest desenvolupament. Per tant, el projecte en si ara tu tanques els ulls i somies, veuràs que és una realitat, no és un somni, perquè és un maco projecte. És una organització que si s'ho agafen amb carinyo pot ser la perla d'Europa, perquè canals, 30 quilòmetres de canals navegables i l'oferta que tenim nosaltres de territori no la té gairebé ningú. Construint el que seria, el que és la marina més important del món. I la que té més amarres, no hi ha cap més que tingui 20 quilòmetres o 23 quilòmetres de canal, que hi hagi 46 quilòmetres d'aquells murs. El lloc era espectacular, fins i tot per algú com jo, que he conegut Florida. Hi ha marines també ahir, hi ha marines grans, però tan grans, crec que no he vist cap, com mínim, en la meva època. El mas Pairal, on estan els arbres, era el mas Moixó. Ell era el mas Pairal de la finca. I aquell mas era un restaurant, al principi, després van tirar a terra i van fer els arbres. Un altre és el mas que se'n diu el Trabuc, que està a mitja terra, que encara es conserva viu. Un altre és l'hotel Castellblanc, que encara té alguna mas, però molt poca cosa ja, que encara conserva. Un altre era on hi havia el Lago Sant Maurici, que aquest va anar a terra del tot. Això es va fer una permuta. La propietat, la majoria de terrenys eren de 3 o 4 propietaris. Entre ells hi havia el Marquès de Sant Mori, estaven els Framis, el Fontcoberta, hi havia bastants propietaris i van fer una permuta. Uns van posar els terrenos i altres van posar el capital. L'urbanització qui la va dissenyar? El senyor Arpa, amb el senyor Ros, que era un arquitecte de Girona, i van dissenyar l'urbanització d'aquest tipus, que per cert, per fa els anys que va ser dissenyada, trobo que encara és fantàstic. Vull dir, hi ha unes vies de davant, tenim a davant de Mart o el passeig comercial tenim encara 3 d'anada i 3 de tornada, amb els seus corresponents aparcaments. Això no trobar, pot anar a tota la costa d'Espanya fins al sud, que no trobaràs enlloc de tota Espanya, i pot anar a França, que tampoc ho trobaràs. El kit de la venda era simplement els canals, perquè si no ja entraves en competència amb Roses, el Llançà, ja en Fos, però els canals van ser realment la idea luminosa d'Empúria Brava. Es van fer els canals per aixecar el terreny freàtic de tot el que és aquella zona que era un pantano, no?
com és ara el Parc dels Aiguamolls, que s'ha quedat igual, no? I es van donar compte que a l'aixecar el terreny per poder edificar, la gent no venia a edificar, a comprar-se la casa al terreno aixecat, venia a comprar-se la casa al terreno al costat dels canals. Que esto de los canales gustó mucho. Y es lo que explica que después han edificado cada vez más canales. Todos los canales no estaban al principio, pero como las parcelas al canal se vendían más, pues han añadido cada vez más canales. Vosaltres, si us imagineu el que és fer un canal. Bueno, escolta, és una cosa que... A més, ell venia d'un precedent d'altres canals que es van construir malament aquí, que cauen. I no hi ha ningú que caigui. Aquí es va construir, ell va veure un viatge a Holanda de la manera que es bombava l'aigua per buidar el canal, perquè el canal tenia de quedar, estava tancat aquí en una part de terra i la part on es treballaven els murs tenia de quedar completament seca. El primer que varen fer era l'any 65, la primera pedra que es va posar en els murs del canal la feien el meu pare i el meu germà. Aquest va ser el començament de treballar aquí a Empuriabrava. En 65 ja van venir les primeres màquines d'un tal Salsas, que eren mototragelles i material molt vell. Hicieron un contrato con un señor muy rico de Barcelona que tenía máquinas de cine, se llamaba Juan Salsas, fue el que trajo las máquinas y fue el que metió todos los canales para abajo y hizo todo el puerto. O sigui, el Serpa, al voler fer el canal, es va provar de diverses maneres de fer canal. I no hi va haver res millor que uns gallegos. Els gallegos venien als camions, amb la pedra de la cantera. Buidàvem el camió sobre el canal. Una pala havia obert el que era el canal. El canal havia quedat tancat de davant perquè no deixaven entrar l'aigua, no? I quedava tot un forat. Els canteros, amb una simple palanca, miraven la pedra, se la miraven, pedres grosses, estic parlant de pedres grosses, i fent palanca, clac, clac, la feien girar, pam, i la feien caure, pam, a baix. Això ha aguantat i aguanta, és increïble l'eficàcia que van tenir aquesta gent i el senyor Arpa, la vista que va tenir a poder trobar aquesta gent per poder fer el canal d'aquesta manera. Perquè passats 50 anys i poder veure que el manteniment pràcticament zero, amb la quantitat de canal que hi ha, fantàstic. El senyor Arpa, un gran treballador, un innat, es fixava en tot. El senyor Vilallonga, un gran relacions públics. I el marquès, el terrateniente, i el senyor Coll, que penso que no va tenir gaire feina perquè els judicis hi van haver de flors. Era una gran persona molt intel·ligent, molt treballadora, però exageradament treballadora, sense cap pretensió. El que volia camp d'aviació era en Vilallonga. L'Arpa no li feia ni fred ni calor. Per això l'Arpa, quan va poder-s'ho vendre, s'ho va vendre i em va trobar a mi. Era una persona que s'aixecava amb una meta. Deia, avui tinc que fer això. Jo un dia vaig estar amb ell fins a les 4 de la tarda, a davant del Club Nàutic de Empuriabrava. Avui no marxes d'aquí si no et venga algú. El senyor Arpa ens va dir, bueno, vosaltres treballeu molt aquí, us heu de quedar una parcel·la. I ens vàrem quedar una parcel·la, la vàrem triar sobre el plano, encara no era feta, i l'anàvem pagant. Si era un 10 o un 15% de totes les factures, un descompte de les factures. El senyor Arpa et venia una parcel·la, jo li vaig comprar 3, no tenia diners, vaig fer una entrega a compte, tot l'altre anava amb lletres acceptades. Si la lletra al venciment no podies, anaves a l'oficina i et feien una renovació per 30 o 60 dies més, o 90, sense pagar interessos, i així successivament anaves renovant lletres si no podies pagar. O sigui que van donar moltes facilitats perquè la gent pogués reinvertir en programa, moltes. Varen comprar la parcel·la el 1967 i l'urbanització és de que començà a moure entre el 66, 67, por ahí, perquè la primera parcel·la que es va vendre va ser la nostra, que és la parcel·la número 1. Y me dice Arpa, oye, que quiere esa parcela
La Montserrat. ¿Se la puedes colocar? Digo, ¿y cómo se la vendemos? A la Monse como ella quiera. Te firma 1 millón de letras, no te preocupes, que te la firme, com ella quiera. No teníem ni idea de com iria, com deixava anar. Però el primer dia que vam posar la pista, allò va ser un èxit, tothom volia pujar. I allò va ser un èxit. El problema era mantenir-ho, que funcionés. Es trencava tot, ja dic, havíem arribat a un moment que tenia 100 persones esperant i un car funcionant. O sigui, un desastre, però que això encara donava més ganes d'anar-hi. El meu món era jo sol, el món d'ultralleugers aquí era ben petit, però bueno, a l'Ajuntament vam fer moltes coses. Bueno, la que vam fer de bona va ser les llaunes d'adrenalina. No sé si ja us bueno, les llaunes d'adrenalina era que unes llaunes d'obrir on a dins hi havia el val per fer l'activitat de paracaidisme o de vol amb ultralleuger, esquí aquàtic, també, submarinisme. Hem vingut amb un sistema nou d'ensenyar a la gent a aprendre. Aquest sistema, en l'època, es deia sistema accelerat d'aprenentatge. Des del primer salt ja hem caigut de lliure, hem treballat amb tàndems i en tota Europa hem sigut els primers. L'any 79 es va muntar el que avui dia es coneix com a Maurici Centre, que era la fusió de 3 empreses, una de mobles, que era ell, l'Estaviol, que la va muntar, una de cortines, Gudrun, i nosaltres amb Homar, bricolatge. Per tant, era una parcel·la de 6.000 metres quadrats que vam començar molt a poc i any darrere any els beneficis que fèiem els reinvertíem per anar creixent, diguéssim, en metres quadrats fins ara. Vull dir, hem crescut durant 40 anys. Tot eren camps, perquè això antigament, evidentment, tot eren camps sense gaire producció perquè eren molt alts a salt. A partir d'aquí no s'hi podia plantar gaire res. Era quasi inservible, degut als aiguamolls. Va ser una molt bona idea. Empúria Brava va ser un projecte estrella d'un il·luminat. L'evolució, al tractar amb gent de fora, la visió de la persona canvia. O sigui, al principi Castelló era un poble tancat, eren pagesos ben aposentats i d'això, i clar, això no hi van creure molt. Hi va haver algú que sí va creure, però la majoria no va creure en aquest tipus d'urbanitzacions, aquest tipus de coses. Però el temps els ha demostrat que, al contrari, i per les finances de Castelló ha sigut jo crec que ha sigut boníssim. Evidentment, Empúria Brava va transformar la vida del poble, perquè igual que al començament, l'any 67, que es va començar a parlar, els moviments de terra, els canals, la gent es compraven parcel·les, hi havia ofertes de parcel·les molt barates, que gent del poble en van comprar, per donar un impuls, s'oferien en bones condicions. Esclar, hi havia la part del poble que no ho veia clar, això d'Empúria Brava, i llavors hi havia els que sí que ho veien clar, que és els que ho van encertar. Això també té un component sociològic important, que Empúria Brava va marcar un punt d'inflexió en la història del municipi. I si agaféssim les 3 últimes generacions, la meva, la generació dels meus pares i dels meus avis, evidentment, trobem un canvi radical, un decalaix social molt pronunciat. És una cosa que jo penso sempre que el fenomen d'Empúria Brava potser no es tornarà a repetir mai a la història. Empúria Brava abans entraves amb alegria, Empúria Brava era una festa per si sol. Saludant l'un, l'altre, un Serrat que comença, l'altre que comença, aquell de la bodega, aquell que ha obert aquell altre. La majoria dels bars i bodegues tot eren gent del sud que venia. I aquesta gent ha triomfat. Triomfat perquè, esclar, com que treballaven molt no tenien temps de gastar. Com nosaltres, a l'època érem els guiris, venien guiris a saltar, només. Jo crec que els primers mesos han vingut de tots els països, però de tots, excepte Espanya. Empúria Brava és un cementiri d'elefants. Ho dic en positiu, A les pel·lícules d'en Tarzan es veia que els elefants els aferien, allò
ferits de la vida, anaven tots a morir en un mateix lloc, no? Amb això vull dir que tots els que vam venir aquí a petar veníem d'altres vides, d'altres històries, d'altres mons. Tu preguntes a qualsevol d'Empúria Brava què feia abans i t'explicarà una aventura, t'explicarà una història, no? La meva mare veia, com que feien el mercat de roses, i el feien sempre, sempre ha sigut el diumenge al mercat de roses, veia que el diumenge baixava molt de francès. Francès d'aquí, de Perpinyà, de Languedoc, de Rosselló, no? De tots aquests llocs. I va veure que els diumenges baixava molt de francès, i això li va obrir els ulls i va coincidir una mica quan l'Arpa i el Vilallonga van vindre a buscar-los, perquè ells necessitaven un comerç que donés vida en aquest lloc, no? No tenien res, només hi havia una carretera que anava de la cadena de Roses a la platja i n'hi havia res més. Va ser progressiu, això. Vull dir, esclar, les obres van durar molt de temps, parlava, mira, aquell treballa amb les màquines que estan fent els canals, l'altre d'allò, l'altre que ja ha comprat això, però va ser molt progressiu, ha vingut de mica en mica, no? Que la gent, o sigui, és com si s'hagués anat emplenant la botella de mica en mica i es va acceptar. El canvi el veig ara, vull dir. Una moguda grossa hi va haver quan l'Ajuntament se'n va donar compte que hi havia molta gent europea, comunitària, que hi vivia i que no s'empadronava per no perdre els drets. I llavors hi va haver una gran campanya de dir que podien tenir la doble empadronament, amb el que llavors Castelló va créixer en número d'habitants i això també li va donar una categoria, uns drets més grans davant les altres administracions, també unes altres obligacions, evidentment. Va ser impressionant, perquè jo me'n recordo quan va créixer, com va créixer, que va ser impressionant, i me'n recordo que després quedava tota buida. I ara, per exemple, a Empúria Brava, a l'hivern, hi viuen 10.000 persones. O sigui, és una ciutat com una casa, no? O sigui, això és un canvi impressionant. Lo sí que ha cambiado es que en el invierno de 1990 tú ibas al Montserrat, el único supermercado, para ver la cajera, por ver una persona. O sea, el invierno aquí no había nada, era ghost town. La clientela ha anat canviant. Al principi era molt alemany, belga, suís, francès. Després, el canvi generacional dels alemanys han vengut patrimoni, els fills no han volgut venir, i ha anat canviant una mica i avui dia el potencial més important és el francès. Gràcies a aquest turisme avui estem aquí. De nacional en tenim poc, bàsicament és estranger, tot i que el nacional sembla que arriba, però els hi costa arribar fins aquí dalt. Bàsicament s'aturen una mica a la zona de Platja d'Aro. Sí, s'ha evolucionat molt més, i a nivell d'escoles no hi havia res. A Castelló d'Empúries hi havia unes instituts, hi havia un sol metge aquí que feia la temporada d'estiu i prou. Gasolineres, no hi havia ni una gasolinera. I pel càrting jo tenia d'anar a buscar la gasolina a Figueres. Bueno, des de Salt, recordo els anys 60, jo molt petit, que a la botiga parlaven d'un poble que feien a Castelló, que tenia canals i que els canals arribaven fins a Figueres, no? Explicava que, doncs bé, quan eren petits agafaven les bicicletes, si en tenien, o si no anaven a peu els estius i anaven doncs, a peu els estius a banyar-se a Empúria Brava, no? La platja de Castelló-Empúries, que és l'actual Empúria Brava, o la Rovina. Un dels meus primers records, amb els meus pares i germans veníem a la platja d'Empúria Brava i a aquella època, quan van començar aquí les obres, jo tenia 10 anys, l'any 67. I recordo un dia venint en cotxe que d'uns girassols, que m'explicaven què eren els girassols, va sortir una guilla davant del cotxe que anava d'esquerra a dreta amb un conill a la boca. Tinc aquella imatge per mi encara de zona salvatge. Llavors jo sempre insistia, al cap d'uns anys, això devia ser l'any 72, de venir a Empúria Brava a la platja i posar-nos molt cap a la Muga, de manera que jo deia adéu als meus pares, m'anava, travessava la Gola, i va ser com vaig descobrir el paradís per mi, que eren els aiguamolls. El Mas Moixols, que hi van viure al principi de tot, era un punt de reunió, punt de trobada, era magnífic. Era una arquitectura de pagesia catalana. I això del Mas, pues sí, va saber greu a molta gent. No hi havia telèfon en aquell temps, però aquí al nucli nàutic sí que hi havia una centraleta, i a la centraleta et posava amb aquell cordó i aquella clavija. Conferència en Figueres,
empresa tal, i allà feies la trucada i la gent feia cua aquí al Club Nàutic per poder parlar per telèfon a la centraleta que hi havia de Telefònica. L'edifici del port es va construir per ser casino i no sé si el Vilallonga, el marquès de Sant Moritz o l'altre soci, que no recordo el nom, tenien confirmat que hi havia un casino que anava allà i al final s'ho van dur un Mateu a Peralada. La gent, antes d'anar a Escopes al càrting, dinar, antes d'anar a Escopes al càrting, i després, com allà a les 6 o 7 de la tarda, a les 8, tot Déu cap a Escopes. Després els turistes també venien aquí, després de sopar, a l'estiu, al pet d'estiu, al càrting. Teníem la penya de 7 a 9, tots els que treballaven per aquí, hi havia nàutiques, això ja era més tard, nàutiques i algun paleta i nosaltres, que ens trobàvem de 7 a 9 al càrting. Estàvem a Escopes i anàvem, als puestos que anàvem, res. Anàvem a davant, que hi havia un puesto que menjàvem pa amb tomata i pernil. El celler d'en Joan, que ho feien estupendo. Que feien estupendament bé. Un pa amb tomata amb pernil boníssim. Exacte, com seria ara si anessis a Parlada, que també existia d'anar a Parlada, però bueno. Ens quedàvem a la discoteca aquí, anàvem a fer un pa amb tomata al celler d'en Joan, després també hi havia aquí, a l'avinguda, el Capitans Cavi. Vaig veure que la nit nocturna d'Empúria Brava només hi havia una discoteca i vaig construir Octopussy, que va ser un complex que tenia bar, bolera, que tenia de tot la nit, i va ser un èxit tremendo. La primera nit hi van assistir 1.600 persones, em vaig espantar de tanta gent que hi havia. Per donar una miqueta de publicitat a Empúria Brava, vàrem trobar un cotxe amfibi, que simplement era un cotxe descapotable, i a darrere portava un braç amb una hèlice que funcionava, i era un cotxe que no servia per gaire res, però bé, a nivell anecdòtic i a nivell publicitari tenia el seu kit, tenia la seva missió. I aquell cotxe va fer 50.000 voltes, i va ser una atracció, la gent que venien, tothom volia pujar aquell cotxe. Jo crec que molts compraven la parcel·la a canvi que els deixessis pujar amb aquell cotxe. Que anaven, no sé, a treballar a l'UGA i tot aquells, fer els seus blocs, les seves coses. Hi van haver molts que els hi va anar molt bé, ens va anar molt bé, i d'altres hi van fracassar. A construir sobre sorra és més fàcil que construir sobre rocós. Per tant, Empúria Brava tens de saber què hi ha a sota la sorra. Sota la sorra hi havia aquells joncs que molts de cops ara en puestos que no hi han construït, tornen a sortir. Empúria Brava, no sé quants de camions van entrar. Los folletos intentábamos prometer lo menos posible para evitar precisamente este choque con la realidad. Entonces era un folleto con una descripción global de Empúria Brava, los buenos y los puntos positivos y tal de Empúria Brava, y tipos de casas. Nunca dábamos una casa precisa. Era, por ejemplo, una casa con 3 dormitorios o 2, al canal, sin canal, o apartamento con canal, sin canal, más o menos. Y una superficie aproximativa. O sea que esto nos daba también un poco de margen, porque las agencias de viaje trabajan a un año. O sea que no se trabaja a 3 semanas, no. Se planifica todo a un año, entonces en un año pueden pasar muchas cosas. En aquell moment, els venedors de cases, que eren les immobiliàries, tenien ja establert uns tipus de cases típics amb la seva torre. Per exemple, Solid Casa, que era una de les empreses punters aquí, que funcionava, tenia 5 tipus de cases i els planos estaven ja semi-impresos. Això donava uns avantatges perfectes perquè hi havia quasi un cost zero d'arquitecte. El meu soci, Simons Weiler, tenia 8 planos, des de 49 metres, 60, i la gent escollia els planos, que el senyor Bon poc, després molt de cops,
tenia poca feina en fer els plans, perquè era la casa igual. Bueno, era el sistema comercial que tenien muntats els alemanys. Els alemanys, primerament, el preu comparat amb el marc i la pesseta, el preu era realment inverosímil. Això què representava? Quan el client arribava i comprava, això era rapidíssim, perquè, per exemple, hi havia immobiliàries que 2 vegades a l'any fletaven avions complets. El primer dia era una espècie de visita i el segon dia notari. El notari quedava espantat, el senyor Beciana, pel descansi. La notaria de Castelló d'Empúries era la notaria de les més importants d'Espanya. I jo me'n recordo que els notaris a mi m'havien arribat a dir que una parcel·la l'havien vengut 6 vegades. Les llicències d'obres cada any pujaven, o sigui, era un dels municipis, me'n recordo, inclús crec que de la província, passant per davant de Girona, que es donaven més llicències d'obra nova. Hi va haver una època que es construïa una casa diària, amb l'inconvenient que es va anar pujant els preus, de tot. Cada dia pitjor, perquè abans hi havia unes parcel·les grans, es havien de deixar unes distàncies entre veïns, tot això no s'ha respectat. I s'ha malmenat amb el tema d'edificis com aquests blocs tan immensos que tenim aquí, que això ha sigut la gran aberració d'Empuriabrava. Jo penso que l'especulació de certes persones ha malmenat i ens ha fet molt de mal a la història d'Empuriabrava. I això no s'ha solucionat. Avui una parcel·la canal de 1.000 metres val 800.000 euros, Jo em pagava 1.800.000 pessetes. Avui una parcel·la canal de 1.000 metres, 800.000 euros més la casa, quin preu has de vendre? Els 74, 75, no recordo quin any, que va vindre una crisi molt gran a Alemanya, que no hi havia gasolina i tot això, i després això va caure. I després allà es va cometre, o es va fer l'error més gran d'Empuriabrava, que va ser al veure el senyor Arpa que no sortien les parcel·les grosses de 1.000 metres quadrats dels canals, la va dividir en 500. I avui en dia no hi ha alemans a Empuriabrava, com els que hi havia al començament. Això ha sigut, no sé si la caiguda d'Empuriabrava, però sí la deixada de pujar d'Empuriabrava. Avui Empuriabrava és una urbanització de masses que hagués pogut ser una urbanització elitista. Bàsicament la meva mare em va dir: nena, tu estudiaràs alemany. I després del francès, que estudiàvem a l'escola, el primer que vaig estudiar va ser alemany per poder-te entendre amb la gent que venien aquí. En su tiempo, el turismo empezaba a desarrollarse más. O sea que lo que nos favoreció mucho es que, por ejemplo, empezaban a dar vacaciones retribuidas por ley, que antes no era el caso, entonces la gente tenía vacaciones retribuidas. Lo que era muy interesante aquí era el sol, la playa, la peseta, que daba una ventaja muy importante frente al marco. El marco era una moneda muy fuerte y los precios eran muy interesantes. Entonces, faltaban muchos servicios, pero en cambio teníamos una oferta interessante en cuanto a precios, clima. Els alemans, què vas a fer? Anar a buscar sol. Sol, cap al sud d'Europa. No? I lògicament van començar a arribar, doncs, bueno, i van començar a arribar uns alemans, com que són molt quadrats tots, un sud igualat, i pam, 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 tots van vinguent, no? Perquè un troba bé, el sud igualat, l'altre bé, no? I sí, va començar així. Va veure que hi havia un projecte atractiu, que no existia arreu d'Europa, i a sobre era econòmicament per ells molt rentable, perquè era molt barat, no? I que van creure una mica els amos, no? De fet, va ser molts anys una colònia alemana total. Llavors l'època d'aquí era molt alemany. I l'alemany tenia un poder adquisitiu molt alt, nosaltres érem un país pobre, ells eren un país ric, i el tipus de gent que venia aquí era gent molt sana, i per mi va ser una de les grans coses que vam tenir. O sigui, era gent molt educada, sabia molt bé com el que era un vehicle, i per aquí va venir
l'èxit d'això no era una cosa destralera. Venien a fer fixa cada any les seves vacances, a passar el Nadal, i aquests van ser realment els que van aixecar Empúria Brava. L'Ajuntament no et deia l'estil que tenies que construir, perquè si us mireu Empúria Brava hi ha tots els estils, des de la petita masia, des del petit castell, a les cases modernes, perquè quan van arribar els alemanys tots volien un castell a Espanya. I a l'entrada tots hi tenien una espasa. Les grans promocions que es van fer en aquella època eren amb alemanys, que tenien un poder adquisitiu, amb diferència a Espanya, molt important, doncs van ser els grans colonitzadors d'Empúria Brava, en el qual, i seguit d'aquests, han vingut altra gent de França, Alemanya i Holanda, però els pioners com a turistes aquí molts eren alemanys. És un tipus de client que és molt de casa i ell tot ho fa a casa. Aleshores, per nosaltres era un molt bon client perquè és un client consumista. El francès, per exemple, és un bon vivant, no? És més, potser, de sortir, fa més cosetes a casa, però d'una manera més moderada. És més, quan va haver-hi la crisi del 92, aquí apenas es va notar aquesta crisi, fins que no va arribar ara pràcticament la crisi aquesta, la darrera, la del 2007, tan brutal, no? Aleshores, tot Europa se'n va ressentir i l'alemany el va afectar molt. I aleshores aquí va ser quan va començar a marmar aquest client, bàsicament, i entrar el client francès. No sé si és Fenici, és el vaixell que es va agafar ja fa anys. L'Ajuntament el va agafar com el logotip d'Empúria Brava, no? Igual que el castell representa el centre històric i la vila de Castellar-Empúries, des de fa anys l'emblema, la imatge que simbolitza Empúria Brava, pel que fa municipalment parlant, és aquest vaixell. Bueno, això va ser creat al principi pel senyor Arpa i va ser el logo d'Empúria Brava que va identificar com en aquesta zona. Aquí és una zona on hi ha grans jaciments de ruïnes d'avantpassats que en aquestes costes havien calat perquè estaven a refugi. No ens enganyem que aquestes costes es diu Costa Brava precisament per la dificultat de badejar el Cap de Creus. Era una zona de gran perill, perquè el problema que tenien els vaixells antics és que no tenien capacitat per navegar en contra del vent. Per tant, si el vent els estava enviant cap a la costa, ells no tenien capacitat. Per què? Perquè el casc era molt gran i les veles eren molt petites. El senyor Arpa el que li provocava una mica és que amb una marina tan gran, el qual per allotjar, que ha arribat a ser una de les marines més grans d'Europa, en el qual el número de vaixells era molt gran, la gent tinguessin un servei adequat. El senyor Arpa va crear un edifici primogènit, que és l'edifici que és més representatiu, que sembla un vaixell que està al cantó del port, i després el que és el subministrament de combustible i després de tots els elements que necessiten els vaixells. La gent que tenien un barco a Alemanya, era la mare de tot el procés, estaven acostumats a tindre un barco, anar pel Rin, o tindre un barco amb un lago, que era verdaderament una persona nàutica on veia aquells canals. Va quedar meravellant. Sobretot trobaven un clima extraordinari, perquè Empúria Brava té un microclima especial en quant a temperatures, sol. Tenir el plaer de tenir un vaixell davant de casa i poder sortir a navegar en el moment que vulguis, és una cosa que és indudablement, inclús a nivell d'Espanya, no hi ha lloc que es pugui produir un fet com aquest. Sí que es podrien aixecar els ponts, però és que els vaixells que passen, que no poden passar per sota els ponts, és perquè són els més grossos que poden passar pels canals. Si s'aixequessin els ponts, sí que podrien comprar vaixells més grans, però és que no podrien passar pels canals. Perquè, esclar, al final hi ha una persona que té el barco davant de casa seva i n'hi ha una altra que vol passar. És clar, hi ha una limitació de mànega, no? Estaba en la promesa comercial de que compraban una parcela al canal con amarre. Y habían parcelas sin amarre, con otro precio.
Entonces, cuando vino esta nueva reforma que pretendía expropiar los amares, lo vi como una gran injusticia. Al final, després de molta lluita que ha estat, ha quedat arreglat, en el qual la propietat d'una persona, que això sí que pel turisme és molt important, de tenir la garantia de que una propietat que ha sigut adquirida per ell, pagada per ell, pot estar escriturada al seu nom, indudablement ningú li pot treure aquest dret. No, però Empuriabrava és molt maco, però jo crec que Empuriabrava és més turístic que no pas que per viure-hi. I per tu, que vius allà, als Arcs, doncs potser te sents més d'estiu. Però per nosaltres que vivim aquí al Puigmal, no sé, no hi ha més... Allà hi ha platja, hi ha botigues, hi ha de tot, però aquí no hi ha molta cosa per veure. I és quasi tot plantes. És com que... turístic, no és per... Com que vosaltres viviu a la part bonica, a la part turística. Sí, no veieu el que hi ha a l'altra banda. Jo ho veig, Nosaltres vivim a l'Empúria de l'hivern, que és la que està aquí tot l'any. Que està igual sempre. Clar, nosaltres a l'estiu. Nosaltres vivim a la zona... Jo no tinc veïns. També tenim una platja preciosa, immensa. És una platja que no té serveis. És una platja que no hi hem fet res. Jo, quan esmorzo al matí, m'agrada anar sempre a la platja, m'agrada veure el mar. I jo em fa molt de mal veure tota la platja buida. Buida perquè la gent, amb un puesto que es pot aparcar molt bé, la gent li sap greu donar 5 euros. Había más vida en la playa en el 92 que en el 2017. Hablo en general, había una escuela de windsurf en la playa de l'Antepasarela. La gent ve aquí a fer activitats. Prendre el sol, també, però n'hi ha de sobres de sol, no?, i de platja. Però si si prohibíssim fer kite, prohibíssim saltar amb paracaigudes, prohibíssim els ultralleugers, prohibíssim fer windsurf, no tinguéssim res, si no deixéssim fer res, aquí no hi hauria ningú. I totes aquestes coses que et dic sempre han tingut problemes. Jo no puc entendre que una estació tan espectacular en el sentit nàutic no s'ha establert més nivell nàutica esportiva. Jo agafo com a exemple a Nadal. Hi ha una competició molt important de vela a Palamós. Per què no aquí? Aquí tenim, fins i tot, crec jo, vents més espectaculars, infraestructura, com mínim, tan bones com Palamós. I crec que ahí hi ha moltes coses a fer. Diría un poco que es un poco estancado, que faltaría adaptarse otra vez. O sea que después de los tiempos pioneros, de la época del boom, yo creo que nos tendríamos que adaptar más a la edad moderna. Una de les mancances importantíssimes és no tenim un wifi total i municipal. Avui, el client, sobretot l'usuari, no entén que pugui fer vacances sense wifi. El wifi és igual que l'aigua. No faries vacances en un lloc que no tinguessis aigua. Aquí, últimament, s'ha fet el tema del bombeig d'aigües residuals, s'ha fet la instal·lació de gas subterrània a casa. S'han fet diverses coses, però jo crec que queda bastant per fer i que crec que amb bona harmonia i treballant tots plegats hem de fer molt més del que s'ha fet. Hem de considerar que aquesta macroorganització és única i l'hem de fer diferent i l'hem de fer única, i per això s'ha de treballar en conjunt entre la societat civil i l'Ajuntament. Jo començo en els aiguamolls
a l'any 72, al 73, ja veig que allò és una cosa fantàstica, ja començo a pensar, pobres ocells que crien aquí o estan en migració, on t'aniran si això s'urbanitza, hi havia una gent allà posant estaques i em deien que allò seria més maco que Empúria Brava, i estava tot aprovat. La sort va ser que es va aprovar a Port Llevant l'any 74, per tant, en època encara predemocràtica. Llavors va ser amb la mort de Franco que reinicia la democràcia, que l'any 76 vaig fer el primer article que em van publicar a Presència sobre els aiguamolls que encara quedaven i que valia la pena salvar-los. Per tant, per mi la consciència ambiental neix això el 74, 75, 76, i llavors ja és quan es comença la campanya de defensa i aconseguim finalment salvar els aiguamolls. El Port Llevant era una urbanització que era com un arbre de canals que entraven cap endintre i després hi havia un arbre de carreteres que entraven cap endintre. O sigui que tot estava comunicat però sense ponts. Si tots els aiguamolls haguessin sigut verges, no deixar fer ni una urbanització hagués sigut una cosa. Però ja hi havia càmpings, ja hi havia Empúria Brava, ja hi havia Santa Margarita. Per tant, era dir, aquesta abadia ja l'hem desenvolupat una part, per tant, no ens ho carreguem tot, perquè tot quedarà caldós. I, de fet, va anar d'un tris que tota l'abadia de Roses quedés urbanitzada i ara estaríem visquent en una comarca que no tindria cap interès. O sigui, podria ser com una mena de Marbella o tot urbanitzat. Volien fer un passeig que anava de Roses a l'Escala. Ha donat molta vida i crec que ha sigut interessant. Que hem fet alguna de mal amb la naturalesa? Hi hauria molt que discutir. També cosa bona que paressin Empúria Brava fos el ens hem passat i que després els aiguamolls fossin aiguamolls, no? Perquè si t'hi fixes bé, vist des de l'aire, els aiguamolls tenia carreteres ja fetes, També s'entén, o sigui, molta gent de la zona i la societat en general veia les zones humides com a zones, diguem-ne, que no servien per res, que només produïen mosquits, que això és un tema que vam haver de solucionar, el tema mosquits. Era impossible reivindicar els aiguamolls sense que Empúria Brava, per exemple, o els càmpings, poguessin solucionar el tema mosquits. Per això ho vam haver de solucionar i es va crear aquest servei de control de mosquits. El centre de control de mosquits ara és mancomunat als pobles de l'abadia de Roses fins a Torroella de Montgrí i, a més, com que van ser els pioners, van ajudar molt també a altres poblacions de Catalunya. Que nosaltres, al càmping al Matà, i aquí tot això era una zona d'arrossaire, era d'arròs. No? Jo me'n recordo que venia amb el meu pare quan era petit i després, quan vam fer el càmping, hi havia uns núvols de mosquits que s'anava al sol. Els mosquits eren possiblement els habitants més importants que tenia l'urbanització. Durant molt de temps es fumigava amb l'avió el metanol i ho mataven tot. Estaves durant 2 mesos que no hi havia ni ocells. El que vam fer va ser, que això hi va treballar molt també en l'Anicet Juncà, des de l'Ajuntament de Castelló, anar a la Camarga francesa a veure allà com ho feien. I aquest model es basa en una cosa tan senzilla, que és que les larves de mosquits neixen en zones molt concretes d'aigua. I quan s'escampen els adults poden anar fins a 20 quilòmetres a la rodona. Per tant, si mates els adults, has d'anar amb avioneta sempre tractant àrees molt elevades, molt extenses. Si mates les larves, pots mirar si aquella espècie pica o no pica, si no pica la deixes viure, i si és una espècie picadora, la mates en aquella pròpia aigua, però amb productes molt específics, i només mates mosquits. Per tant, es va passar de matar mosquits allò amb bomba atòmica a matar-los amb franctiradors amb punteria fina. La gent, que ja fa algun temps que estem aquí, estem realment immunitzats per la picada del mosquit. O sigui, el mosquit jo crec que els agrada més als nous. Lo inauguré, sí, con un chaval joven que ya se lo dije antes, se llamaba Garrito, nunca se me olvida. Fuimos y estaba todo el pueblo allí para subirse al avión y había que, pues, se iba a subir el señor Marqués y estaban los socios, el ARPA, todo, Villalonga y todos y tal, y dijo el Marqués, como era el presidente del Consejo de Administración, que se suba Antonio, que estrena Letonio. I me subí jo a l'avió, me mandó, jo obedecí. Per donar-li més promoció i que es conegués més
el nom d'Empúria Brava i de l'Aeroclub, doncs una de les idees va ser posar el nom de Salvador Dalí a l'Aeroclub. Vaig lograr que es fes la duana a Empúria Brava. Llavors els avions ja podien venir, ja fos d'Alemanya, sobretot d'Alemanya, cap aquí, i va ser una gran cosa. Que els ajuntaments em van ajudar tots, perquè vaig tenir que anar a perseguir tots els ajuntaments perquè formessin la petició de que ho fessin, i vam aconseguir-ho, tot això. Després, quan es va haver-hi l'Skydive, llavors no els interessava, perquè a mi m'interessava que vinguessin molts avions de fora. Són els que pagaven amb les tasses que tenia d'aeroport, els que em mantenien a mi. L'escola de paracaigudisme va salvar l'aeròdrom, va salvar de morir i a més ara és un dels millors escoles de paracaigudisme que hi ha en el món. Sí, el paracaigudisme a Empúria Brava havia començat en Joaquim d'Ensalat amb una animaleta petita i era una cosa que venien a saltar els primers francesos, 2 o 3, i una cosa mínima expressió de que com van venir, va haver una època que van venir en Roland, enmig, i van crear el centre de paracaigudisme a Costa Brava. Jo vaig al·lucinar perquè a la vida ningú hagués pensat que es podien fotre tant de salts, increïble, hi havia buguis de Nadal de 700 paracaigudistes i fer 12.000 salts en molt pocs dies, això és impensable. Era inversió en el sentit tots els estalvis que hem tingut. Nosaltres hem vingut aquí, hem invertit en lloguer edificis, a pagar la inversió inicial i tot això, tot sí, era de nosaltres. Hem obert en el mes d'octubre, primer una trobada de paracaigudistes gran. Hem fet en l'any 85, en el mes de desembre, y hem tingut casi 700 personas aquí. Roland y sus socios no solo empezaron Skydive o el School of Human Flight o el Centro de Paracaidismo, sino que introdujeron a Europa una forma de paracaidismo que no se conocía en Europa, que es el tándem i l'AFF. Així hem començat, però després, l'any 89, hem fet aquí el primer campionat del món de paracaigudisme. Hem fet coses que fins i tot avui en dia no són normals. Retransmissió en directe des d'una persona en caiguda lliure a la terra gravant tot, això era en el año 89 un espectáculo de verdad. Si cogemos los campeonatos del mundo hasta entonces, fue como un plus. Por la época, lo mejor que se había hecho, lo más grande, lo más todo. Después Roland puso muchísima energía en intentar que el paracaidismo se ligase de una forma con los Juegos Olímpicos, y de hecho en el 92 hicimos muchos saltos de demostración en soporte. I, clar, no passó a ser olímpico. No hem tingut sort amb això. El senyor Samaranch tenia les seves preferències, però ens han permès de participar en coses com, per exemple, l'obertura oficial de l'Estadi Olímpic a Montjuïc. Hem fet exhibicions aquí en l'època quan hem portat l'antorxa olímpica en 92. I tot això ha creat un entorn aquí quasi olímpic amb el paracaigudisme.
Si Empuriabrava i el municipi i l'Ajuntament aconsegueix crear o tirar endavant el projecte turístic que és Empuriabrava. Empuriabrava és una marca turística molt potent i molt important. El fet diferencial són els canals. Aquests canals els han de tractar amb carinyo, més nets, més assequibles, els ponts s'han d'arreglar i, per mi, un concepte bàsic, que sempre el tinc aquí al cap, és que quan vas a Barcelona i passegis per l'Eixample i contemples el que és aquella joia arquitectònica, allà hi ha una harmonia de conjunt. Si Empuriabrava per sectors tingués una harmonia de conjunt arquitectònica, al final, d'aquí 20 anys o d'aquí 25 anys, la gent faria com anem allà a l'Eixample a Barcelona. Oh, que maco! La Costa Azul va ser els primers puestos turístics d'Europa a haver-hi turisme. I si vas a la Costa Azul te'n donaràs compte que al ser molt vella se restaura i està preciosa. O sigui, jo crec que Empuriabrava amb el temps passarà exactament igual. O sigui, el bo es conserva igual. Els hi donaria més rellevància als promotors d'aquesta urbanització. I que me'n pots dir una altra Europa o més lluny d'Europa que hagi fotut una cosa d'aquesta envergadura. I m'agradaria que un dia hi hagués una persona que també parlés d'Empuriabrava i del senyor Arpa. El que no pot ser és que Empuriabrava d'aquí 20 anys no es recordi amb els honors i de la manera que es té de recordar a l'home que va construir i va fer possible la marina més important del món. Hay que hacer una Empuriabrava moderna, europea y global y adaptada a los nuevos tiempos. El model d'Empuriabrava abans era un model expansiu que s'havia d'anar extenent, qui diu Empuriabrava diu Santa Margarita, anar extenent i anar dessecant tots els aiguamolls. De cop Empuriabrava queda voltada de parc i ara és bo que sigui el propi parc, d'alguna forma, o les seves espècies, que vagin entrant i que vagin ambientalitzant Empuriabrava. Si s'encaixa bé en el trinomi que fa temps està intentant l'Ajuntament, que és la vila històrica, o sigui, la història, el turisme i la natura, o sigui, aiguamolls de l'Empordà, Empuriabrava i Vila Comtal, poden fer un triangle molt bonic. Para mí es lo que he dicho, no hay que tener más, sino lo que tenemos, hacerlo mejor. No creieu que som uns privilegiats de viure aquí? Si hi ha gent que està treballant tot l'any per venir 5 dies aquí a la platja i a veure els arcs i nosaltres ho tenim tot l'any. Però si podem arreglar coses i estem en el privilegi de fer-ho, podem fer-ho. Ahí t'ha Clar, és que és casa nostra, ho hem de cuidar. Ja. Si no la cuidem nosaltres, qui ho farà per nosaltres?